Això és Tastabirra, amb Carles Reina i Jordi Andreu. Hola, benvinguts a Tastabirra, programa número 10. Què tal, Reina? Com anem? Molt bé. Com va la setmana? Bueno, ja veus, com tots aquí avorrits a casa. Com tots avorrits a casa. Mira, avui us portem la gent de Reptilian, l'Isaac i l'Òscar. Què tal? Com esteu? Hola, bona tarda. Pues aquí estem. Sí. També, avorrits o amb més feina que abans? Bueno, amb molts més mal de caps que abans, però feina poca. Bueno, a veure, fem una petita introducció a Reptilian. Per el que jo he investigat, és una cervesera que el primer... Però tu, Reina, no t'acceleris, que hem de presentar moltes més coses abans. És veritat. Tira. T'embalo. Ja t'has colat. Però sí, tenim nou patrocinador i a la segona part del programa parlarem amb Adopta un bar. Amb Ricardo parlarem. Si vols, vaig jo amb la Falca. Avui us portem un nou patrocinador. Aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesa nòmada terrassenca amb voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i diferències sorprenents. Cada cervesa és una aventura i no et deixarà indiferent. Demana-la al seu Instagram i a les millors botigues i bars de Terrassa. Tria la teva aventura preferida. Ui, li he donat un cop un got. Sort que estàs tu aquí, Ara. Vale, doncs anem amb Reptilian, com havíem dit al principi del programa. Com va sorgir el projecte? Bueno, la veritat és que va sorgir una mica a trompicones. Jo vaig començar a fer cervesa a nivell casolà farà uns 15-16 anys i mica en mica animant-se, comprant més maquinetes, una mica aquí, una mica d'allà, una mica anar presentant a un concurs, a una fira, un tal, i no et dones compte i acabes passant d'una cassola de 20 litros a una olla de 1.500. Ben fet. Primer ha sigut això, convertir un hobby i una passió en un ofici. I te'n recordes en tot aquest procés de 15 anys, que és un munt de temps, de 15 anys per fer cervesa a Catalunya? Hi ha com moments especials que et diguin, hòstia, he aconseguit això, ara vaig ampliar l'equipament, per dir alguna cosa. Tenim un límit de 40 minuts per vídeo? Com? Tenim un límit de 40 minuts per vídeo, no? Sí. Perquè em sembla que ocuparíem tots aquests minuts només explicant anècdotes i historietes. Bueno, doncs, si vols resumeix una mica com veu passar de ser egipcis a tindre la vostra pròpia fàbrica per fer la cervesa. Bé, bàsicament és pel meu afany de ser una mica autodidacta i com que el Vendrell, un poblet de 20.000 habitants, no era a Barcelona i no tenies accés a cerveses condicions, em vaig pensar un dia, i per què no me la faig jo? I mica en mica anar evolucionant una mica d'aquesta idea inicial. Però la idea és fer cerveses que a mi, com a bevedor de cervesa, m'agrada. O sigui que no l'etapa d'egipci, per dir alguna cosa, la vas passar o et vas... Sí, també, però era mentre estàvem acabant les instal·lacions pròpies. O sigui, ja des d'un principi tenies claríssim que anaves a fer la teva fàbrica. Sí. El teu obrador. Sí. De fet, el que és la sala de cocció la vaig comprar ja fa una bona pila d'anys, buscant ofertes i gangues i xivatassos que em feien amics del món cerveser i recorrent-me literalment tota la península amb el remolc i buscant inox. O sigui que... Ens hem de comentar que esteu bevent alguna cervesa? Algú? Sí. M'acabo d'obrir una Space Oddity, una Berliner Weiss amb gerds i llima de la Sitgetana, una gent amb què ahir mateix vam fabricar una cervesa nova a mitges. Els vam tenir de visitants a casa, que també estaven avorrits a casa seva i no sabien ja ni com seguir comptant les rajoles. Anem a casa de Reptilian. Hem fabricat una Rauch Beer, una cervesa estil alemany fumada, amb un puntet de picant. Ah, molt bé. Quines ganes de provar-la. Quan sortirà això?
Doncs la vam fabricar ahir, avui ja he vist que estava fermentant correctament, jo crec que en un mes estarà a punt. Molt bé. Molt bé. I tu, Òscar, què tens? Jo estic bevent alguna de casa, la Citranosaurus Rex, una West Coast IPA, i l'estic bevent doncs, perquè entra molt bé, sincerament, i perquè em sembla que deu ser la primera cervesa que vam fer nova des que estem els dos junts. Molt bé. Bueno, sí, cervesa especial per tu, no? Sí, diria que sí. A part de les que més m'agrada, de les que tenim. I tu, Reina? Jo estic bevent la Petrodeath. Ostres. Sí. És bona. O sigui que si he començat malament, no vulgueu saber com acabaré. Bueno, això, depèn del que hagis dinat, això és el postre perfecte. Sí. Si estàs en dejú, pot ser una mica perillós. És un bon postre. No, la veritat és que està boníssima. Té un cos superintens. Sí, Galècies, cafè... és petroli. No, en realitat molt bé, Merci. No m'estranya que hagi guanyat, també. Jo he agafat la Demento 13. Dementi. Anem fort, també, avui. Sí. Bueno, les havíem de provar, a veure. Sí, i tant. Que és una Barrel Aged Barley Wine. Barley Wine, sí. No comentaré gaire de cervesa perquè jo no en tinc gaire idea, el que en sap és el Reina, o sigui que... Imagineu. La veuré i ja... Barley Wine és el que literalment es tradueix com a vi d'ordi i és densa i alcohòlica com un vi, però de cereal. I això, ha estat un any envellint en bota de brandy i és densa, alcohòlica, dolça. Sí, de moment l'olor-la era bastant dolça. Ara aviam si sala. I aleshores, una pregunta una mica més personal a vosaltres, tant el primer Isaac o Òscar o a l'inrevés, de tot el vostre catàleg, quina cervesa us agrada més de les vostres? O de quina esteu més orgullosos? No? És la pregunta més difícil de fer. Clar, tenim cerveses molt diferents i cadascuna és ideal per cada moment. Sí. A l'estiu o a la calor, doncs, la Godzilla, poder, o la Timus, són cerveses lleugeretes, la Godzilla és un puntet àcida i salada, entrarien molt bé, però a l'hivern de nit doncs, no entrarien gaire bé. Sí, i també depèn de si és a palo seco o és menjant. Amb un postre de xocolates, la Petrodeath seria caballo ganador, diguem. Però, per exemple, la que m'estic bevent ara o la Citranosaurus, doncs no lligaria gaire. Correcte. És una cervesa per cada moment. Depèn del moment, no? I tu, Òscar, tens alguna preferida? Jo com a preferida, anava a dir la Citra, però jo crec que la meva preferida és la Petrodeath. És que recordo perfectament que ho vaig estar parlant amb l'Isaac, no? Hauríem de fer cerveses noves i aquestes coses, no? Perquè fem una mica amb el mateix catàleg. I li vaig dir així per sobre, podries fer una cosa tipus així, no? I a partir d'aquí ja es va muntar la recepta al cap i me'n recordo que quan la vaig embotellar, i se'n recorda, el primer got que vaig treure, vaig provar i això que no estava com, és a dir, com la teniu ara vosaltres, no? No havia reposat, no estava tot ben barrejat, però ja només provar-la vaig dir, tio, això per mi és una puta meravella. Podem dir tacos aquí o com el tema? Sí, es pot dir tot, no preocupis. No, doncs sí, doncs això. I jo crec que és la meva cervesa preferida que tenim ara mateix. I a sobre de guanyar la medalla sí que estic contentíssim, no? Sí, perquè els noms Dementia 13, que és una pel·li, no? Petrodeath i Ibuprofano, com escolliu aquests noms? Una mica de locos, no? No sé. Les fires, sí. Perquè, no sé, van sorgint coses, no? No sé, la Dementia 13 en teoria es tenia que dir Red Dementi, per això el llangardaix és vermell, perquè en teoria tenia que haver sortit molt més vermellenca, diguem, de la cervesa. Però clar, un any envellint en bota, l'oxidació arriba a tenyir. Sí, és fosca. Llavors, ha quedat més marró que vermella, per tant... I com que ja teníem ja el concepte del llangardaix en el manicomi, no? Una mica així, el The Trooper d'Iron Maiden, no? Sí. A la nostra manera, no? I ja estava el disseny mig fet i vam dir, hòstia, ara què fem? Perquè no és vermella, tu. I vaig pensar, per què no li diem com la pel·lícula? Això sí que és vermell. I a sobre tenia 13 graus, així que ens va anar perfecte. Sí, no? Molt bé. O sigui que una mica per lo que dedueixo, primer feu la cervesa i després feu l'etiqueta, no? No ho feu al revés? Normalment sí, però de vegades no. Però per norma sí, primer fas la cervesa, no? I després, com que tens un mes fins que la cervesa estigui un mes i mig,
tens temps de sobre per donar-li voltes i anar pensant. Ja, això és veritat. I com que som mig friquis els dos, doncs surten moltes idees. Sempre heu d'anar descartant les millors, no? I al final... Sí, però tampoc sé si se les encertem sempre amb el nom, no? Però... La veritat és que mai saps fins que no l'has tret. Ja. I dius, hòstia, vaya cagada que vam fotre, hòstia, aquí vam triomfar. Un cop t'hi fiques, ho veus. Un cop ja ho has fet i ja ho tens tot muntat, no? És quan pots valorar si sí o si no. Exacte. Sí. I com ha sigut això com ha sigut això de guanyar les medalles al Barcelona Fear Festival? Vosaltres creieu que això us ha repercutit ara en aquest temps de comandes online Pues de moment és molt difícil de dir perquè, clar, com sabem, tota l'hostaleria està tancada, que era el nostre principal canal de venda. Sí. Llavors, per aquí estem a zero. A vendes a particulars, que és l'únic que estem fent ara, sí, hi ha hagut interès, però, clar, el que realment estem venent són packs de tot plegat, no d'una cervesa concreta que ens demanin. Si algú ens ho demana, doncs sí, encantat, els hi fem un pack de les dues guanyadores i encantats, però de moment... És difícil valorar-ho tal com estem ara mateix. Sí, ara mateix sí. El temps ho dirà. Sí, és bastant complicat ara mateix. Sí, perquè a nivell de cerveseria com esteu vivint aquesta crisi de coronavirus? Us ha afectat d'alguna manera? Teníeu alguns barrils per allà? Ens ha afectat moltíssim perquè tu pensa que nosaltres portàvem un temps que vam passar per invertir bastants calés, no? Bueno, bastants calés per nosaltres, no? No, hem estat... L'any passat va ser any de reinversió i de renovar-se, diguem. Això vol dir hipotecar-se encara més. I clar, et trobes que comença la temporada, perquè el gener i febrer normalment no vens gaire cosa, i comença el bon temps, comença la temporada cervesera al BBF. I pum, tanques les portes. I clar, et pots imaginar que, clar, cerveses noves, parades. Comandes i col·laboracions que ens vam quedar amb la Godzilla i la Down, no sé si la teniu per aquí, són dues col·laboracions que van fer amb cerveseres de Rússia i just la mateixa setmana del BBF tenien que sortir els palets cap allà. I allí estan, a casa parats, amb les factures paralitzades, els documents de duanes paralitzats i sense curar. Sí, i amb els fermentadors igual també, perquè teníem el febrer o així, va ser el febrer, no? Sí, vam comprar 2 fermentadors nous i estan parats a la duana. Clar, no van arribar a temps perquè, clar, els vam comprar a la Xina, llavors, clar, primer van parar ells i ara els que parem som nosaltres, no? Clar, exacte. Primer van tenir el marroner. Ells, després nosaltres i ara el banc que té que fer el finançament. Sí. Que també en temes administratius i de finançaments externs, doncs, està tot funcionant molt més lent del que deien. Sí? Tant a nivell d'ICOs, com de crèdits varis, com tot el que deien. Totes les moratòries de pagament d'autònoms i tot plegat està tot. Bueno, sí, clar, de fet, crec que tota la gent que estan enviant a l'ERTE encara no han cobrat. No. Està la cosa fotuda. Sí, molt. I, clar, això, recuperar-ho serà... Bueno, recuperar, no sé si es podrà recuperar mai, perquè al final el temps perdut és temps perdut. Però... Sí, tot el que és ICO no és recuperar, simplement és pagar-ho més lentament. Un cop t'ho aproven i t'ho donen. Ja no només pel tema financer, sinó per tot el tema de ventes o la cervesa que ja tens feta. Bueno, de fet... Nosaltres depeníem sobretot d'hostaleria. Nosaltres volem confiar en que un cop aixequin la persiana tots els nostres clients estiguin que hagin sobreviscut. Però no, això no ho sabem. Operatius. Bueno, de fet, això enllaça una mica amb la segona part de l'entrevista que... Sí, amb els que més confiança tenim doncs anem parlant per Messenger o per WhatsApp o per mail o el que sigui, però clar, tenim molts clients indirectes que no tenim ni idea de com estan. Clar. Bueno, jo crec que tothom està en modo supervivència total. Sí, totalment. Sí, clar. Hi ha sobre com una nova escena que ningú coneix com serà, no? No. Ni nosaltres com a autònoms, ni la societat com a consumidora, ni els governs, ningú ho sap. Ni els esdeveniments on fires que es ven la cervesa i tot això és... Tot això està tot paralitzat i també nosaltres depeníem bastant d'aquest sector de mercat.
Ja només de vendes, sinó també de fer una mica de vida social. Sí, també. Bueno, això a banda, clar. Sí. Però clar, és que primavera, estiu, eren les fires més importants i més maques d'anar. I tant el BBF, Mediona i Poblenou. I clar, BBF ha aplaçat, però no sabem si aquest any s'acabarà fent. Mediona, teòricament, és el segon dissabte de juny i està una mica en el limbo de s'obriran les portes, es podrà anar, s'obriran les portes però no es podran fer events massius. Ningú s'ha pres encara. Ja. Bueno, s'anirà... No tinc l'expectativa de que tinguem fires aquest estiu. No ho sé. Estem com tots. Com m'equivoco, però bueno. Jo crec que és el més prudent, perquè events massius a l'aire lliure... O sigui, ja tancats, jo crec que no. I a l'aire lliure, depèn de l'aforament, tampoc. Però bueno, canviem una mica de tema, si voleu. És l'última pregunta, crec, no sé si tenim alguna més, que si us podeu explicar una mica com va anar la presentació a la fàbrica Moritz, que vau fer a Barcelona, de cerveses. Bé, va ser una nova experiència que va estar divertida. La veritat és que jo, personalment, que sóc el que em va tocar fer la xerrada, estava una mica cohibit i una mica on me estoy metiendo. Sí. Però, aviam, Moritz, per molt gran que siguin, realment sempre han sigut molt més respectuosos amb el tema cerveser i craft que no pas Damm o Mau o Cruzcampo. I realment les cerveses que fabriquen allí al seu brewpub no estan dolentes, ni molt menys. No. Per tant, no és un lloc aliè a el que realment un amant de cervesa tindria que esperar. I aleshores què és? Aquells et segueixen com l'espai perquè tu com a cervesera... Sí, no, realment això ho va organitzar un client, un distribuïdor que està just al costat. El Xavi del Regional Beer. El Regional Beer, exactament. Vale. Està just al darrere, al carrer del darrere, però... Sí. No, va ser curiós perquè en un principi es fa una sala molt més petita, però com que vam vendre tot, doncs ens vam passar una sala més gran, que era on tenien la maquinària antiga de la Moritz. Si heu vist les fotos, no és bona allà, que normalment les cates no són allà. L'espai realment era molt maco. Aquella fàbrica... Amb ells, de fet, em sembla que el brewer de Moritz, no me'n recordo com es diu, pobre... Tampoc, però la de Migdia, al Barley Wine, li va encantar. Sí, li vam portar, acabaven d'envasar i li vam portar l'ampolla i la va tastar i va dir, Déu, això és meravellós, tio. A veure què diu la resta de la gent, no? Home, està bé que aquestes empreses donin... Sí, no, i sobretot també ja vam enfocar la cata en portar producte que no fabriquen mai allí. Hauria sigut absurd anar a la cata de Moritz i portar una German Pils o una... Tal. Però vam portar cerveses que ells mai tenen, que no fabriquen per la línia de producte que tenen i perquè les altres cates que han fet, que no som els primers, doncs tampoc havien portat. Era una mica fer una cata del que no acostumes a trobar a Moritz. Sí, perquè com veieu vosaltres això que ara, durant aquests últims anys, les empreses grans de cerveses estan fabricant IPAs i cerveses més així tirant al món craft. Com veieu que empreses amb tant poder econòmic s'estiguin ficant en aquest mundillo? Que abans era més de petites cerveseres i... No sé, bueno... Això depèn de cada cervesera industrial, no? És a dir, com deia l'Isaac, cadascuna té una manera de tractar molt diferent. Hi ha algunes que intenten integrar-se, algunes que simplement compren altres cerveseries més petites, però és una manera de fer, no? I altres que simplement es volen fotre fora del mercat, que depenen d'algunes. I és una mica això, però a nosaltres personalment tampoc ens preocupa gaire, perquè el que es compri una IPA de la Cruzcampo, per exemple, per al supermercat. Se dirà al Carrefour i dirà, ¿esto qué es? No? Vull dir, la meva cervesa no la trobaràs. Sí, també és la gran enganyifa, entre cometes, que dic jo que passa, que tot el que presenten al BBF i que guanya medalles no té res a veure amb el producte real que ofereixen al canal Oreca, al canal Hostaleria, Restauració i... Aquest és un punt interessant, perquè clar, el fet de que Mau, per exemple... El dilema és aquest, que tot el que van presentar, totes les medalles que ha guanyat Cruzcampo,
estan fetes en un brewpub per una fabriqueta petiteta que realment no es diu Cruzcampo, es diu la Fàbrica del Soho, que és un barri de Sevilla, i fan cerveses craft, entre cometes, o sense entre cometes, però el propietari és Cruzcampo. És Cruzcampo. Llavors, clar, guanyen la medalla de la tal, qual? Medalla per qui? Pel cerveser que l'ha fet? No, per la gran marca que hi ha al darrere, que és Cruzcampo. I això genera molta confusió de part del públic. Clar, perquè, per exemple, que Mau hagi guanyat la cervesa de... És el mateix exemple. De Boot Age, però Mau que té la Mau barrica aquella, que això, no? No. Jo només l'he tastat una vegada, li vaig tastar com va sortir fa un parell d'anys o sí, deu fer, i era una, es pot dir, una mierda pinxant un pal? Sí. Es pot dir. Pues era una puta mierda pinxant un pal. Una puta mierda. I jo dubto que sigui la mateixa cervesa que han presentat a concurs. Però això fa molt mal. Jo crec que els primers que fa molt mal això, jo com a jutge he de dir els jutges de cervesa, que li donen una medalla... Ja, però no, és que realment el dilema és aquest, que però clar, si el que tu estàs dient és que... Tenen la cervesa de la categoria tal i no saben si l'ha fabricat la Mau o si l'ha fabricat el microcerveser de Sant Llorenç de Morull. Sí, però a mi em costa molt... Són cates anònimes. Però però això sí, però jo el que estic dient és si el jutge rep, no sé quantes entrades hi va haver, però imagina que n'hi ha, jo què sé, 7 entrades. I una és la Mau Barrica, però la Mau Barrica de veritat, no una que han fet uns cervesers i la porten com a Mau Barrica, sinó a mi m'estranya... Ja, és que el dilema és aquest, és que jutgen la botella que tenen allí per catar. No saben qui l'ha fet ni qui l'ha presentat. Són cates totalment a cegues. Però llavors aquí estem parlant de que si tu presentes una Mau Barrica i no és la Mau Barrica que tu trobes al súper, això són trampes. Sí, són trampes, però per part és això, és feta la llei, feta la trampa. Però clar, des de l'organització en això no poden fer res. Jo diferenciaria, per exemple, a mi personalment em sembla bé que presentin la Mau 5 estrelles i el que sigui a la categoria d'International Lager. És el que deia jo abans, que presentin el producte real que tenen de cara... Exacte, que presentin el que venen, no facis produccions especials. És com si nosaltres presentem la Citranosaurus i li fotem 10 vegades més llúpol de lo normal i la presentem a un concurs, guanya, però aquesta que hem presentat només l'hem tingut per aquí i el que farem tot l'any és una versió igualida. Sí. Això a mi em faria vergonya fer-ho, però a la Mau. Però jo que penso és que... Estem enganyant al client, però no al jurat del concurs. Jo crec que les grans empreses de cervesa han olorat que cada cop se'ls dona més importància a aquests premis i tenen més ressò i han volgut entrar d'aquesta manera. Sí. Això s'ha de pensar d'alguna manera, o s'hauria de pensar d'alguna manera de que no... Hi ha un gran debat d'aquesta qüestió per les xarxes socials i sent honestos no podem dir, jo no tinc res a veure, però l'organització d'aquest també de concursos que es basen en BJCP no poden fer res. Avui parlem amb el Miquel la setmana que ve. Mentre la cervesa que es presenta compleix les bases del concurs de com s'ha presentat, doncs llavors pot. L'altra cosa és que el BBF és Barcelona Beer Festival, no Barcelona Craft Beer Festival. Sempre ha sigut un festival obert a tot el sector cerveser. És diferent que el de Poblenou, que es especifica que només siguin microcerveseries, el que està estipulat com a microcerveseries independents. Però clar, si no s'especifica això en les bases del concurs, qualsevol pot presentar una cervesa que dintre de la categoria que es presenti compleixi les normatives i pugui guanyar. A mi particularment no em sembla malament que les industrials es presentin a un concurs de cervesa. Però al final, tu com a consumidor el que vols és saber... De que facin trampa no tindria que ser dolent. Però clar, el dilema és aquest, que fan aquestes trampes que la colen per transport. Al final, com a consumidor... De fet, com més medalles tenen aquestes grans és en les seves pròpies categories. International Pale Lager. Estils i indefinits de lager pensats per industrials que existeix en BJCP però que cap microcerveseria fa. Hi ha categories per ells i mira, que guanyen 30 medalles en aquests estils i a mi què més m'importa.
sigui, jo el que fabrico són IPAs i Imperial Stouts i tal. No faig aquesta mena d'estils. Clar. No, però al final, Hauria de fer mal. al final és el que tu has dit, al final és un concurs de cervesa i no és un concurs de cervesa artesana. Llavors, a mi particularment... Però, clar, el que em molesta com a consumidor és que li donin una medalla a una cervesa que després jo la vaig a buscar al súper i no és la que li han donat la cervesa. Sí, però ells ja tenen el que volen, que és que tu vagis al súper i per curiositat, si ets una mica enterradillo en aquest mundillo de les cerveses, doncs vas, la compres i la proves. I això és així, jo ho he fet i segurament molts que estem aquí també. A mi em va xocar, que la Wood Age tingués medalla a la de Mau. Havent provat la Mau Barrica i vaig dir, no pot ser. No és la mateixa Mau Barrica que vas tastar. Clar, però és trampes. Segur no ho sé, però ficaria la mà al foc. Parlarem amb el Miquel la setmana que ve, o sigui que... Aviam... Miquel Rius? Sí, aviam què opina ell. Saludeu-lo de part meva. Sí, a veure quantes samarretes aconseguiu que es canviï durant l'entrevista. Perquè, per cert, teniu alguna cosa a comentar-li, alguna pregunta per ell o alguna cosa que voleu que comentem? Que esperem veure'ns al bar aviat. Sí, no? Sí, no gaire més. De fet, la setmana anterior el vam veure una calçotada que vam fer aquí a Vendrell i res, ens van quedar les ganes perquè en teoria va ser just el cap de setmana abans i en principi tirava tot davant. Ell estava una mica amb canguelis que s'ensumava una mica la cosa, però amb el palante. I mira, que al final, doncs... I això ho vaig parlar amb l'Andrés de Cervesers, que també el vaig anar una setmana abans i també... I amb la Sònia deien que pintaven bastos. Sí, ara es va cancel·lar el Mobile World Congress, ja va qualsevol tot una mica. Sí. De fet, amb l'Andrés d'As i amb el Fede i l'Anna d'Espina de Ferro tenim una col·laboració amb el fermentador que d'aquí 2 setmanes també l'envasarem. Així que... Clar, la cosa segueix funcionant. Sí, sigui com sigui, sobreviurem. No hi ha una altra. Exacte. S'ha d'anar endavant. I què és una col·laboració de què? Quin estil és? Una Imperial IPA de blat. Imperial Wheat IPA. Molt bé. Llúpols neozelandesos, no? Sí. Llúpols diferents. Té bona pinta. Fresca. Sí, ahir la vaig tastar sense gas ni res i apuntava manera, sí. Molt bé. Ja són diverses col·laboracions que hem fet amb ells. Sí, no, la Hello és la 5ª de la línia Hello, My Name Is, que sempre ha sigut una mica de mofa o crítica política, guió social, i aquest cop, encara no desvelarem res de l'etiqueta fins que no estigui feta i tot plegat, però... Clar, també se'ns va quedar la cosa mig penjada, mig de la quarantena i... Cap on anem? Què fem? Com li diem ara? Perquè clar, teníem un munt d'idees i, clar, com que ha anat canviant tot a diari, doncs... Però, bueno, algú divertit sortirà. Bueno, si més no, també un missatge positiu és que les coses no paren, se segueixen fent col·laboracions, la gent jo crec que està responent, el que vol prendre bona cervesa sap com trobar-la també. Exacte. Tal com deia aquell, the show must go on. Sí. Molt bé. Doncs res, jo crec que amb aquest missatge ja podríem despedir l'entrevista, no? Sí, moltes gràcies pel vostre temps i esperem tornar-los a veure per aquí. I per les vostres cerveses. Sí, també, que ja ens han arribat i les tenim aquí preparades. I felicitats pels premis. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vagi molt bé. Vagi bé. Adéu. Buenas, estamos con Ricardo Marín de Adopta un Bar, que es una iniciativa solidaria que consiste en pagar una cerveza que puedas disfrutar cuando termine el estado de alarma. No sé si nos puedes comentar cómo surgió un poco la idea de Adopta un Bar. Pues la idea surge, como no podía ser de otra forma, con una caña en la mano. Claro. O sea, como todas las buenas ideas. Como nosotros haciendo el programa, que tenemos siempre una cerveza a mano. Joder, vaya cabronazos. Se me ha olvidado a mí, la mía. Ostras, no te lo avisé, perdona, eso es culpa mía. Está despistado. Pues bueno, esto surge el primer domingo de confinamiento. Nacho, compañero y amiguete de un máster que estamos haciendo, pues se pone en contacto con nosotros, nos
cuenta pues eso, que estaba en el jardín tomándose una caña. También es importante lo del jardín, es mucho más fácil con una caña y un jardín, ¿vale? Claro, Que es mucho más fácil. Cosas potentes. Es más llevadero. Exacto. Y bueno, nos cuenta que ha tenido una idea para tratar de salvar a la mayor parte, o a lo que podamos de la hostelería española, ¿no? Que es adoptaunbar.com, que básicamente pues consiste en poner en contacto a los bares con sus clientes. Entonces nos cuenta la idea, un poco así por encima, le preguntamos si está zumbado, nos lo confirma, digo, perfecto, yo también. Entonces vamos adelante, y en cuestión de 3 horas estábamos registrando marca, dominios, y a las 12 horas teníamos un equipo de 15 personas currando a destajo para adoptaunbar.com. Y hasta ahora, de sol a sol. Es súper rápido, ¿no? O sea, al final te estás diciendo que en 12 horas ya tienes a 15 personas trabajando para un proyecto que en realidad es solo proyecto, es una idea. Exacto. O sea, al final nosotros O sea, esto surgió como una iniciativa solidaria. Vamos, de hecho, es una iniciativa solidaria. Uh-huh. Y bueno, pues todo lo que, o sea, el único coste que tiene la plataforma va destinado a cubrir los costes del servidor, de la plataforma y sobre todo la pasarela de pagos, que es la que se lleva la mayor parte de la comisión que tiene la plataforma. Con lo cual nosotros llevamos un mes ya, pues casi 6 semanas, sin cobrar un duro. O sea, es decir, por amor al arte, porque nos flipan los bares, o sea, entre otras cosas. Como a todos un poco. Porque sí, los bares detrás, vamos. Claro. Sí, porque lo que sirven en los bares. ¿Es solo para bares o es para...? Es todo, el conjunto, el mix. Es todo. Porque, o sea, ¿Adoptaunbar es una plataforma solo para bares o también se incluyen discotecas, restaurantes? No, yo siempre, exacto, yo siempre os hablo de bares porque al final es lo más común y lo más sencillo de decir, ¿no? También, claro. De hecho, me lío mucho siempre, digo, ¿qué digo? Bares, restaurantes, restauración, hostelería... Es donde se toman las cañas. Tocamos todo, bares, restaurantes, pubs, salas, discotecas, o sea, todo lo que tenga que ver con la restauración. Con la hostelería. Porque al final es eso, ¿no? Es comprar tu consumición ahora, por lo cual el bar o lo que sea recibe el dinero ahora. Exacto. Y él a cambio te da como un cupón o lo que sea para poder descambiarlo cuando tú puedas ya ir físicamente al local, ¿no? Así es. O sea, nosotros lo que tratamos es de llegar a todos los bares y restaurantes y demás de España, que pues gracias a toda vuestra difusión en general de los medios y demás, para llegar hasta el último rincón, que todos se den de alta con nosotros y que tengan la posibilidad de inaugurar esa tienda virtual, ¿no? Por decirlo de alguna forma. Uh-huh. Les enseñamos a convertirse en su mejor versión de relaciones públicas, ¿no? Si es que alguna vez lo fueron. Claro. Pero esto es como el primer día que abres tu bar. O sea, voy a llamar a todos mis amigos, mis conocidos, mis familiares, tal, no sé qué. Oye, que abro. Os quiero aquí a todos. Y si no, os doy un cate. Apoyadme ahora, que si no, cuando... Pues esto es exactamente lo mismo. O sea, nosotros le enseñamos a ese local que se da de alta con nosotros a través del link que se le genera en su nueva tienda virtual de Adopta un Bar, para pasárselo, pues, qué más sencillo que un WhatsApp para reenviarle a todos sus contactos, amigos, familiares, proveedores, clientes. Pues, oye, el hecho de que has entrado en esta plataforma porque tienes problemas, ¿vale? Que a la vista están, o sea, no es que te los estés inventando, o sea, es que tienes que seguir pagando cosas que están. Que tampoco vas a sorprender a nadie, por decirlo, porque ya lo saben. Y si tenemos que depender además, pues bueno, las noticias te incitan a ello, ¿no? O sea, si tenemos que depender de que el gobierno nos ayude, pues mal vamos, ¿no? Sí. Mal vamos, o sea, es decir, los bares, la hostelería en general representa casi el 10% del PIB español y esto es un problema. O sea, es que es un problema, es que, o sea, lo que nos tenemos que dar cuenta, cuando me preguntaban, oye, ¿por qué os ha dado con los bares, tal? ¿No hay temas más importantes como los sanitarios o la tercera edad o tal? Y bueno, lo primero es que nosotros entendemos de bares, no de otra cosa. Claro. Y lo segundo que detrás de los bares hay familias, o sea, y eso lo tenemos que ver. O sea, a mí o sea, la primera semana, la segunda que llevábamos con esto, vi una noticia de pues un matrimonio 40 años aproximadamente, que tenía 10 hijos y 8 vivían con ellos. O sea, él era el cocinero y la mujer la que atendía en sala, más otra persona que les ayudaba. O sea, tú imagínate el drama que tienen esos tíos montados. O sea, no, claro. Y la de gente que hay así. Sí. Horrible.
Entonces, bueno, pues si todo esto sirve para, por lo menos para salvar a una familia como esa, pues mira, bienvenido. Sí, bienvenido sea. Y entonces... Entonces, lo que te decía que me he liado, bueno, el bar se da de alta, abre su nueva tienda virtual, se lo comunica a todos sus contactos. Entonces, esos contactos, esos clientes, lo que tienen que hacer es entrar en ese link, elegir los productos que ese bar o restaurante ha subido, pues el menú, copas, cervezas... Vale, porque es el bar quien sube los Exacto. le damos libertad total. Nosotros les facilitamos, pues por si no se quieren complicar la vida, bonos de 5, 10 o 20 euros. Vale. Pero si tú te quieres montar el mega menú o el mega fiestón para cuando reabras, pues oye, ahí lo tienes disponible. Tienes la flexibilidad para hacerlo a tu gusto, ¿no? Exacto. Y el bar o establecimiento... Claro, nosotros incitamos siempre a que tengas un pequeño guiño, ¿no? O sea, ya que te van a ayudar, pues oye, si el menú costaba 13, pues déjaselo a 11 oye, prepara una fiesta guapa de 200 pavos, que hay gente que las está comprando, fiesta reencuentro, que se está poniendo muy de moda. ¿Ah, sí? Pues que te incluyen, pues imagínate, miles de cervezas, tal, no sé qué, no sé cuántos. Barra libre hasta que eches la pota por la ventana. Tal cual. Entonces, bueno, es bastante sencillo el proceso. O sea, obviamente es sencillo, no para todo el mundo, ¿vale? Pues porque al final yo tengo que, o sea, yo tardo 7 minutos en dar de alta un bar o un local en la plataforma, conectarla con la pasarela de pagos, subir las fotos, etcétera, etcétera. ¿Vale? 7 minutos es lo que tardé la última vez, yo que soy tecnolerdo, ¿vale? Pero siempre me pongo en la peor posición de todas, que es mi padre. O sea, mi padre, ¿cuánto tardaría en darse de alta aquí? Tardaría menos, posiblemente, porque me diría, Ricardo, házmelo tú, ¿no? Como el mío. Serían 9 minutos, los 2 minutos que te habla contigo y tus 7. Exacto. Entonces, pues bueno, sí que intentamos dar soporte, ¿no? También, de la misma manera, pues oye, si no encuentras el bar o el local que te mola o que te gusta, pues también tenemos ahí un apartado para que lo recomiendes. Pues oye, que nos des su nombre, su dirección, su teléfono, nosotros lo buscamos por el buscador, nos ponemos en contacto con ellos y les animamos a que se den de alta también. Bueno, yo te diré que yo he buscado mis 2 locales de referencia en mi ciudad y no están adscritos y les voy a recomendar que como mínimo que le echen un ojo, porque pues ya sabes, imagínate el drama si no puede abrir, claro, por no haberlo recomendado. Sí. Por eso estamos aquí hoy también. Por lo que sea, o porque lo vio complicado, porque no lo vio operativo, porque por lo que sea, ¿no? Porque mucha gente tiene sus propias barreras, pero al final cuando ves los testimonios o te llegan mensajes, que a mí me están llegando mensajes todos los días de bares y restaurantes de, joder, que te ponen la puta piel de gallina, o sea, es una cosa brutal. O sea, al final también es un tema de difusión, yo entiendo que tiene que ser complicadísimo llegar a toda la gente, o por no decir imposible, ¿sabes? Nada, es muy complicado. Entonces, pues, pero si entre todos se hace una cadena, oye, mira, que existen estos tíos que te pueden ayudar a generar liquidez para que sobrevivas estos 2 meses. Claro. Aunque sean 2.000 euros o 3.000 euros o 4.000 euros, me da igual. Pero con eso ya por lo menos, o sea, lo más importante que es llevarte algo a la boca y lo segundo, pues poder pagar esas facturas, ¿no? Porque, y luego, pues si puedes evitar el tener que pedir créditos y demás, como está haciendo mucha gente, que eso es pan para hoy, hambre para mañana, pues sí. Imagínate. Sí. Porque es la única medida que han lanzado. ¿Se han adherido muchos bares a vuestra iniciativa? Pues ahora mismo tenemos ya 1.500 registrados y esperamos empezar pues a raíz de ayer, hemos notado de las noticias de ayer, pues de todo esto de que si se abre o no se abre, hemos notado que la gente se ha vuelto a preocupar otra vez, ¿no? O sea, dentro del sector de la restauración no lo ven claro. Entonces, hemos empezado a subir otra vez y bueno, estamos animando pues a través de todos los medios que podemos y demás, pues para que suban muchos más. Y no solo eso, sino que hemos empezado colaboraciones desde hace una semana, 10 días, con grandes empresas del sector que nos están apoyando y nos están abriendo sus contactos con todos sus bares, o sea, con todos sus establecimientos, pues a través de sus distribuidores y tal. O sea, nosotros pues tampoco les podemos ofrecer mucho. Oye, pon tu logo con nosotros, vinculado a tu web y demás, porque no podemos ofrecerte más. Pero bueno, oye, que la gente vea que esta marca está ayudando a la hostelería española y de tal manera tú creas un buen mensaje de comunicación para todos tus distribuidores y todos tus bares, que a lo mejor tenemos empresas que tienen llegada a 100.000 locales. Pues coño. No.
Que vean que una marca que te provee se preocupa por ti. O sea, al final, pues, espero seguir creciendo. Ya no solo con esto, sino con otras cosas que vamos a seguir. Porque ¿tenéis previsto, sabéis más o menos cuándo van a poder abrir los bares con normalidad? ¿O esto es una cosa que va para largo, para después de verano? Nada, nosotros en España no nos fijamos. O sea, en España, si para dar salida a los niños han tenido que corregirse 17 veces Sí, van como van las cosas. y encima lo abren un domingo, que es que no sé si es que dirigía el equipo un Teletubby o qué. O sea, O lo que sea. y tengo hijos, ¿eh? Sí, no queremos que nos cierren el podcast a la tercera entrevista. Pues la idea, o sea, es decir, no hay ninguna aclaración sobre el tema. O sea, estamos desamparados. O sea, yo soy hostelero también. Estamos totalmente desamparados. O sea, no hay nada. No hay nada claro, y es lo peor que puede pasar, que no haya nada. Exacto, lo que decíamos antes. Entonces nosotros nos fijamos un poco en lo que está pasando en China y en Italia, ¿no? Que es un ejemplo más cercano. En Italia, pues bueno, ya han empezado a tomar las primeras medidas, han montado un equipo de gestión ajeno al gobierno, el ex-CEO de Vodafone, que no sé si lo habéis leído. No. O sea, un tío acostumbrado a mover miles de millones, en crisis, a mover miles de personas, pues es el que va a asesorar al gobierno para salir de esa recesión. A ver si nosotros podemos conseguir algo igual, ¿no? Porque al final es gente que sabe, obviamente. Y ellos lo que están proponiendo es para el 1 de junio empezar a abrir ya con el 50% del aforo prácticamente todo, ¿vale? Bueno, pero con muchas medidas en cuanto a mascarillas, en cuanto a aforos, en cuanto a colas, ¿vale? Ya. Entonces, nosotros, de hecho, desde hace 2 semanas, anticipándonos un poco a todo esto, pues porque ayer fueron las noticias, ¿no? Oye, se van a tener que reservar citas para poder ir al bar o a la terraza y demás, pues nos estamos anticipando y estamos, espero que la semana que viene a más tardar ya tengamos la plataforma lanzada para la gestión de reservas. Pero también para todo ese tema de takeaway y demás, que los bares pues no tengan que crear su propio sistema, gastarse pasta, invertir, sino que a través nuestro también lo puedan hacer. O sea, como un sistema de booking o como lo queráis llamar. Aunar esfuerzos, ¿no? Eso sí que es un valor añadido muy interesante a la mayoría de bares que no imagino que tengan página web infraestructura o tienda online, o lo que sea. Seguro, sí. claro. No, o sea, al final, pues oye, es facilitar la vida a todos, ¿no? O sea, vamos evolucionando, o sea, nacimos como iniciativa solidaria, queremos convertirnos en la mayor plataforma de ayuda al hostelero en España. Entonces, todo eso pasa por una serie de pasos que los vamos detectando en base a las necesidades que vemos en otros países y nos tratamos de anticipar a todo ello, ¿no? Y en el futuro, pues, será una marca amiga de la hostelería en el cual, pues, oye, a través de una llamada, pues, te solucionemos la vida y te olvides tú de gestionar seguros, de pelearte con los de la luz, con los del gas, con el equipamiento, con el personal, o sea, es decir, que a través nuestro puedan hacerlo todo. Esto es un tiro al aire, ¿vale? O sea, de momento no está... Eso te iba a preguntar, ¿el proyecto una vez todo vuelva a la normalidad, si es que vuelve, tiene alguna idea o ha surgido para esta crisis y luego se va a disolver? ¿Tenéis pensado algo? ¿Lo habéis pensado? Hemos ido evolucionando en base a las necesidades que hemos ido detectando. Entonces, la idea ya es, una vez pase esta cuarentena y hayamos, dentro de nuestras posibilidades, hayamos conseguido salvar al mayor número de bares que estén con nosotros y que no estén con nosotros y estén en otras plataformas también, pues poder darles, o sea, ya profesionalizarlo, porque al final pues tampoco podemos estar todo el equipo sin cobrar toda la vida, ¿no? Es muy bonito, pero entonces ya empezar a profesionalizarlo todo y poder dar un servicio de verdad. Muy romántico. Exacto. O sea, y a raíz, pues como una especie de asociación, que no hay ninguna en España así que destaque, o sea, hay muchas, algunas ciertamente importantes, pero es que hay 10.000, o sea, es que no hay ninguna que aglutine todos los servicios que puede necesitar la hostelería española. Entonces, pues bueno, si a raíz de lo menos que podamos cobrar, que ya veremos, puedes optar a todos estos servicios, o sea, desde tener una persona que te ayude con el marketing, o sea, todo, pues mira, te ahorras el tener que ir a buscar una franquicia o lo que sea y tener que gastarte un riñón, ¿no? Para que te hagan todo eso. Y a lo mejor por 100 pavos al mes, pues tienes todo eso solucionado. Sí, es una buena plataforma para unir esfuerzos entre bares. Exacto. Y luego, pues no es lo mismo
ir a negociar tú como bar con una gran cervecera o con quien sea, o con el del aire acondicionado, que hacerlo a través nuestro, que a lo mejor en nuestra base de datos pues tenemos 5.000 bares. Y, claro, y entonces ya podemos negociar en volumen y vas a conseguir mejores precios en seguros, mejores precios en equipamiento, mejores precios en todo lo que Generas podamos llevar. economías de escala, está claro. Exacto. Entonces, al final, van a ganar por cojones. Muy bien. Sí. No sé si has visto la noticia esta que salió, que las cerveceras quieren donar litros y litros de cerveza para los bares para cuando abran. Es Sí. otra iniciativa bonita, ¿no? Como la vuestra, que no sé. Hombre, si... es muy bonita, ¿vale? O sea, la tienen que materializar. O sea, las grandes cerveceras, vamos, hemos tenido varias reuniones con ellos. Vale. Varias reuniones con ellos antes de que lanzaran su propia plataforma. Y al final, pues bueno, en vez de unirse, pues nosotros al final lo que intentamos es que todas las marcas se unieran bajo nuestro paraguas para desarrollar un gran fondo común, como se ha hecho en Francia, con otra plataforma similar. Sí. Pero bueno, no hemos conseguido poner de acuerdo a nadie y al final, pues cada uno ha abierto su guerra, ¿no? El donar miles de litros de cerveza está muy bien, ¿vale? Luego habrá que ver la letra pequeña que tiene todo eso. Sí, como siempre. ¿Vale? Porque no es tan bonito como parece todo. Como titular está muy bien, ¿no? Pero luego a ver cómo se gestiona. Sí. O sea, hay campañas por ahí que habréis visto, ¿no? O sea, es decir, de las grandes cerveceras que llevan con anuncios que si los ves 3 veces acabas llorando en el suelo, desconsolado, pero dices, sí, muy bonito el anuncio, pero ¿y a mí en qué me ayuda esto como hostelero? ¿Vale? Claro. O campañas de 1.7, hazte una foto con el 1.7. Hablaba yo con uno de los directivos que lleva esa campaña de una gran distribuidora de comida. Decía, de momento espiar, no sabemos hacia dónde queremos tirar. Entonces, realmente se están viendo pocas iniciativas que lleguen hasta el final, ¿no? Y luego que lo complican mucho, pues una gran marca de alcohol donó 1 millón de euros o quería donar 1 millón de euros a sus bares. La semana pasada creo que no habían repartido más de 30.000, porque les hacían a los de los bares hacerse un cursillo y tal, y la gente no está ahora para hacerse cursillos. O sea, si completas el cursillo te damos 400 euros, creo que era por bar o algo así. Yeah. Y bueno, pues por lo que sea no lo están haciendo. Ya tienen faena para pagar las facturas que como para hacer un cursillo. O sea, que sí, que te va a venir bien, pues por supuesto, pero es que ahora mismo, macho, no puede comer mis hijos. Claro. O sea, es tan sencillo. Yo soy hostelero, mis ingresos son 0. Ahora mismo, 0. Claro. Entonces, pues bueno, a mí yo lo que necesito son iniciativas que realmente me den algo concreto. Claro. ¿Vale? Ahora, que me regalen millones de litros de birra, a mí me encantaría. Como todos. Está bien, ¿no? En plan Cleopatra en la bañera, ¿no? Claro. Bañera de birra y nada. Sí, me ayudará, pero si no puedo abrir, ¿de qué me va a servir que me regalen cerveza? Sí. Ahora mismo de poco o de nada. Exacto. Bueno, entonces, pues bueno, Ricardo, si quieres dar algún mensaje a todos los bares ya adheridos o los que quedan por adherir, este es tu espacio. Pues sencillo, o sea, a los bares adheridos ya nos vamos a matar por conseguirle los mejores servicios que le podamos ofrecer y otorgarle las mayores facilidades para que no solo sigan adelante ahora, sino que puedan seguir adelante después y con la menor presión posible, ¿no? Y a los que nos estén escuchando ahora o se puedan adherir, queda bastante terreno por andar, o sea, es decir, en una semana no vamos a estar salvados, por mucho que nos dejen abrir las terrazas y demás, no, tenemos un problema gordo, como los ERTEs, por ejemplo, que sí, hazte un ERTE, sí, pero es que si luego yo mi bar lo tengo que abrir con un 75% menos de aforo, ¿cómo narices mantengo al 100% del personal? O sea, es decir, son engañabobos, ¿no? O sea, es decir, tengo problemas graves, o sea, es decir, aprovecha... Y más si no se cobran los ERTEs. Exacto. Bueno, eso ya es acojonante. Eso ya es acojonante. Entonces, como digo yo, o sea, no pierdes nada por apuntarte con nosotros, nada. Es darte de alta en 10 minutos, mandar un mensaje a todos tus contactos y luego cuando lleguen esos contactos con su número de pedido al bar y vean que vienes de Adopta un Bar, tío, el hostelero te va a regar un abrazo de cojones. O tú al cliente. O sea, ¿por qué? Pues porque es un tío que te ha ayudado en la época que peor lo estás pasando de tu historia. Sí. Entonces, anímate porque no pierdes nada y luego ya no solo lo que puedas ganar ahora para poder sobrevivir, sino que, como decía, pues desarrollaremos muchos servicios como hosteleros que somos, que sabemos que se necesitan y que son totalmente
imprescindibles para la salud mental también, ¿no? Muchas veces. Y para la Sí. tranquilidad, sí, sí. Así que nada, animar a todo el mundo a entrar en adoptaunbar.com y bueno, pues irnos conociendo. Muy bien. Pues gracias, Ricardo Marín, cofundador de Adopta un Bar, y gracias por explicar vuestra iniciativa y esperemos que se solucionen las cosas pronto. Ojalá, Gracias por tu tiempo. ojalá. Y espero que lo hayas pasado bien con nosotros. Yo de puta madre. Espero que vosotros también y Igualmente. ya a ver si algún día cogemos la birra en mano y la La podemos la chocar. próxima será con la cerveza. Se me pasó, fallo mío. Muy bien. Muchas gracias, Nada, Ricardo. Gracias. Muchísimas gracias a vosotros por la Hasta difusión otra. y por Vaya el bien. interés. Bueno, doncs fins aquí el programa d'avui, que hem pogut escoltar les opinions de l'Òscar i l'Isaac de Reptilian Brewery i Ricardo. després tot el projecte d'Adopta un Bar amb el Ricardo Marín. I ara us deixem la cançó de qui? D'Ariel Blackett, una que es diu Terradar. És un grup de thrash metal de Barcelona. El 2015 van treure un CD que es diu Breaking Stones i no tinc més notícies d'ells fins ara. Però bueno, jo crec que ho peten bastant. Avui fem més rotllo heavy perquè els de Reptilian em van dir que els hi volava bastant el rotllo heavy i he dit, bueno, va, els hi poso un grup de thrash de Barcelona. Però abans has de comentar el nostre patrocinador, que si no ens fotran collejas. Si no, ens tallen la pasta, eh? Sí, la pasta rufa. Doncs aquest podcast està patrocinat per Aventura Beer Company, una cervesera nòmada terrassenca amb la voluntat de revolucionar el panorama de la ciutat amb gustos i experiències sorprenents. Cada cervesa és una aventura que no et deixarà indiferent. Demana-la a través del seu Instagram o a les millors botigues i bars de Terrassa. Estic fent el subnormal amb la cervesa. Tria la teva aventura preferida. Molt bé. Doncs us deixem amb Terradar d'Ariel Blackett. Esperem que us hagi agradat i la setmana que ve amb Miquel Rius i Dead Yard, amb el Marc Morell, que és el bateria. Fins la setmana que ve. O sigui, la setmana que ve tenim tralla. Que vagi bé. Adéu. Adéu.